català. La persona que més ho està patant a les xarxes per la seva naturalitat i el seu carisma. Benvinguda, Marta Roig! Moltes gràcies, Lucía. Moltes gràcies per convidar-me. Explica'ns una mica, què és el que et va impulsar a prendre aquesta decisió de sobte de pujar vídeos? Doncs els concerts és el que més m'impulsava a mi a l'hora de gravar vídeos. I els blogs, poder anar, viatjar, conèixer Catalunya, que és molt bonica, i val molt la pena conèixer molts llocs a Catalunya. Doncs fes-nos també alguna recomanació d'algun artista. Una recomanació pot ser un artista, pot ser una cançó, pot ser un llibre, una obra de teatre, un menjar, el que tu vulguis recomanar als nostres oients. Doncs mira, recomano l'Albert també baixa, que és un artista emergent que va sortir d'Eufòria, que val molt la pena escoltar-lo, i també recomano el Triquer, sobretot. Vinga, som-hi. Un crush de la infància de la Marta Roig. El Joe Jonas. El Joe... Saps que... Oh, no m'ho puc creure, saps que el Joe Jonas també va ser el meu primer crush? En sèrio? Sí, el meu primer crush va ser el Joe Jonas. És que Camp Rock. Camp Rock, tela, va ser... Ens va canviar la vida, ens va canviar la vida. I un crush que potser sigui d'ara, jo què sé, un famós que diguis, buf. Sí, hi ha un, però no diré el nom. Per què? Perquè el coneixes? Sí. Influencer que et caigui malament. Influencer que em caigui malament, doncs els de 39 fam. No són influencers, però em cauen fatal. Esperem que no, bueno, no ho escoltaran, segurament. Bueno, si ho escolten, ho sento molt. Però per què et cauen malament? Doncs perquè tinc una anècdota amb ells, i és que vaig anar al grup Rock, que van fer una entrevista, i els hi vaig fer una pregunta, que era que d'on venia el seu nom del grup. I em van contestar fatal. Superbordes. Última persona a la que li has dit t'estimo. Al meu pare li dic cada dia. Instagram o TikTok? Què prefereixes? Instagram. Com és això? Doncs perquè a Instagram pots penjar moltes històries de concerts, sobretot, que és on penjo més històries de concerts i més coses, i a TikTok no et deixa tant. Què prefereixes? La musca o el triquei? Uau. Pots pensar-te una mica, si vols, perquè sé que és complicada. Doncs el triquei. Diré el triquei perquè el conec des de fa molt temps i m'ha ajudat molt. Qui ho diria, Perquè tu saps que quan la gent a vegades em parla de tu em diuen la fan de la musca. Quin és el teu storytelling de la musca preferit, de tots els que has fet? Doncs vaig anar de festa a una festa que va organitzar la Julieta i amb més gent, que es deia Romeo, i allà tiraven roses. I la musca va tirar un pètal de rosa cap a l'aire. I el pètal de musca va caure a la meva cervesa. Ah, genial! Llavors et vas prendre la cervesa amb el pètal dins. Sí, en la paciència és la part de l'essència.